natural. Aquest bloc sobre patrimoni natural ens l'introdueixen des de Salvem les Torretes i Jo Camino, Jo Recullo, l'Eva Bonaventura i l'Abel Solà. Bon vespre. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a tothom per deixar-nos tenir una petita part en aquest debat. Nosaltres som l'Abel, ens falta la Sandra Bisbe, que avui no ha pogut estar aquí, i jo sóc l'Eva, i us formularem 3 preguntes que per nosaltres són molt importants. Agrair també a l'espontani que ha sortit amb la pancarta perquè no el teníem controlat i ens ha sorprès. Llavors, moltes gràcies i passem a fer les preguntes. Bona nit. Creiem que cal un nou model de ciutat, més amable i respetuós amb el medi ambient, i ara cal recalcar això. Cal construir menys i restaurar més. Cal escoltar i treballar amb equips de moviments i plataformes de lluita per la preservació del territori. Quina és la vostra posició al respecte? Llavors, demanem que les Torretes es converteixi en un gran parc urbà, cuidat i net. I per això és necessari que es creï una ordenança d'actuació i neteja i manteniment de tots els parcs urbans, els quals la majoria estan bruts i descuidats, donant la seva pròpia partida pressupostària. Us comprometeu a portar-ho a terme? També fa pocs mesos l'Ajuntament va encarregar a un tècnic la redacció d'un projecte a base d'insistir-hi molt com a moviment i de conservació i restauració del Vecín, que són les Torretes, i preguntem als presents que si us comprometeu a tirar endavant el projecte en el primer bienni de mandat i mantenir converses amb el moviment Les Torretes. Les Torretes, recordem que el Vecín és una propietat municipal i l'Ajuntament està obligat a conservar-lo i a restaurar-lo. Moltes gràcies, Eva, moltes gràcies, Abel. Començarà el bloc David Martín. Recordem, dues vessants, o 3 de fet: preservació del territori, compromís a una partida pressupostària per al manteniment dels parcs urbans i després compromís amb les Torretes. David Martín. Sí, l'Abel ha parlat de rehabilitar i de rehabilitar en comptes de construir. És una mica el model que nosaltres fa temps que estem defensant, també respecte del nostre projecte polític. Nosaltres proposem donar sortida a tot allò que tenim abans de fer coses noves, tot i que sí que certament hi ha alguna cosa que també proposem fer-la de nova, en tot cas prioritzant sempre, també quan parlem d'esports, doncs també parlem d'un pla de xoc i rehabilitació. Per tant, molt en aquesta línia. Respecte al pla de manteniment i neteja de l'espai públic, doncs efectivament nosaltres també parlem en el programa electoral d'un pla de xoc per la millora dels barris, espais públics i verds, barreres arquitectòniques, etc. Vull dir que ja anem en aquesta línia. I per últim, la tercera pregunta és sobre el tema de les Torretes. Llegeixo, 6.6, recuperar l'espai de les Torretes per a convertir-ho en un parc urbà. Per tant, en la línia, i felicitats per haver apretat, perquè a vegades cal apretar perquè les coses tirin endavant. Isidre Tenes. En primer lloc, estic d'acord amb l'Eva, molt bé la manera de la pancarta. Està molt bé, això. Jo soc de pancartes. A veure, tenim una crisi climàtica que ens durà una pèrdua de biodiversitat molt important i hem d'aplicar polítiques valentes. Les aplicarem. Des de Som Gent del Poble tenim propostes per protegir, preservar i conservar el nostre patrimoni. Patrimoni, sobretot, natural. Fer-ho des del coneixement i la divulgació. És molt important que sapiguem on som i el que volem fer. Per molts motius proposem la revisió del POUM. Ho creiem essencial per poder ordenar l'espai urbà. I també volem crear figures de protecció de l'espai natural. Les volem aprofitar per articular el parc forestal de la Plana de l'Auvi. Pensem que tenim la Plana de l'Auvi. Pensem-hi. Volem treballar en el projecte d'interpretació de les Torres de Guaita, centrat en les Torretes, com a punt de guaita privilegiat del territori municipal i de la plana de l'Empordanet. I aprofitarem l'entorn de les Torretes, convertir-ho en un parc per al barri, que esdevingui un refugi climàtic amb espècies característiques del nostre entorn mediterrani. Gràcies. Mònica Alcalà. Merci.
Referent al compromís de tirar endavant durant els 2 primers anys el projecte de conservació i desenvolupament del Parc Urbà de les Torretes, sí. Nosaltres creiem que ho hem de fer i tirar-ho endavant. El que refereix a l'altra pregunta, que era la conservació del patrimoni, tenim el POUM vigent, com bé deia el senyor Tenes. Nosaltres creiem que en aquest sentit s'han d'estudiar les zones una per una en concret, les que poden ser susceptibles a ser molt tensionades i que no convé gens que es desenvolupin, i a partir d'aquí buscar el màxim consens tant amb els partits que formin el pròxim govern com també amb la població per anar trobant com anem modificant aquest POUM en aquests casos que no ens convé que es continuï construint. Per altra banda, nosaltres també creiem que hem de parlar de la preservació del litoral costaner. Llavors, aquí també entrarien les boies, que després continuaré. Gràcies. Juli Fernández. Sí, bé, nosaltres també ens comprometem en els primers 2 anys a executar el projecte que surti del que l'Ajuntament ha encarregat. Pensem que cal dotar una partida pressupostària per al manteniment dels espais, diguéssim, de parcs urbans o espais naturals. I també pensem, compartim el tema d'una ciutat més amable, i per això parlem que en aquest moment, més que revisar el POM, nosaltres som partidaris de fer modificacions puntuals en aquells casos que sigui oportú per fer un urbanisme més responsable i adequar els paràmetres. Pensem que tot el que faci referència a la protecció al patrimoni natural és un element de garantia de futur, perquè està clar que el nivell de creixement dels últims anys no es pot mantenir més temps i, per tant, hem de ser capaços de revisar el model de creixement, però no tant, diguéssim, amb una desclassificació de tot el litoral com aquí es planteja, sinó anar puntualment espai per espai a veure quin podem adequar i quin pot anar a la baixa. I, per tant, també implica moltíssim una gestió equilibrada de l'espai públic. L'espai públic, com a ànima de qualsevol ciutat i qualsevol poble, tenen de ser capaços de mantenir-lo, conservar-lo i activar-lo. Josep Ferrés. Sí, estic indignat, perquè el vostre discurs és tan antiquat que us hauria de fer vergonya. Vau decretar una moratòria fa un any per adaptar el Pla General al Pla Director Urbanístic i no heu fet res. Us hauria de caure la cara de vergonya. No sé, aquí durant anys va haver-hi el senyor Joan Ferrer, que seu allà, demanant en el ple de l'Ajuntament que es fes alguna cosa a l'entorn de les Torredes. I us el vau torejar. Us hauria de caure la cara de vergonya a tots. El tema del medi ambient, parleu de revisió de Pla General, que si modificació que revisió. Ni s'us passa pel cap que és necessari fer reserves d'espais per la generació d'energies renovables. Ni punyetera idea d'això. No teniu cap sensibilitat. La deixalleria, el camí vell de Tamariu, a ningú se li passa pel cap que està en un lloc que no hauria d'estar una deixalleria. Tot això fa que us deixa en evidència amb discursos antiquats, no de fa 4 anys, de fa 20 anys, de fa molt de temps. Senyor Ferrés, hem d'anar tallant. I paro. Per cert, i la font del Mas Mascort, què hem de fer? Obrim el torn de rèplica, comença en David Martín, després Isidre Tenes, Juli Fernández, Mònica Alcalà.